He fet un petit escrit que és com es va conèixer el nostre amic, una mica per posar en context. Fa 10 anys d'això. Sí. Llavors el text, bàsicament, és, sí, recordo perfectament quan vaig conèixer a l'Òscar l'organització de campanya d'un partit polític on jo anava de candidat per l'àmbit cultural. El nom del partit, ara, millor de poder ser passat o no passat, no toca, perquè tots se'n coneixen, no? Alguns fins i tot amb molta convicció, correcte, amb molta convicció. El que em va interessar d'aquest primer encontre, d'aquesta primera trobada, no va ser la política, evidentment, sinó la seva capacitat de moure's entre mons sense quedar-se atrapat en cap. I parlen de tu, Òscar? I aleshores hi havia una mirada que no necessitava un ataúd. Amb els anys, la relació s'ha anat depurant. Hem compartit projectes i paraules, moltes paraules. I això és el que fan els camins que són reals, que s'escurcen. Inevitablement, es depuren. L'Òscar no explica mai el camí, i quan escriu no defineix, suggereix. Avui no venim a entendre res, de veritat. Venim a escoltar què passa quan algú s'atreveix a deixar-se travessar per la vida. I això gairebé sempre és suficient. Aquest petit escrit, fet a matinada, amb els quiròfans de Joan 23, és la meva altra vida. Anava a dir perquè molts no sabeu que treballa legalment el David. El David és un gestor cultural de primera classe, però evidentment no es guanyar-se la vida amb la cultura és una utopia, no es guanya la vida en això i es guanya la vida en l'àmbit de la sanitat. I a més una part molt concreta a les crits quirúrgiques, com ell ha dit, i dins de les crits quirúrgiques encara en l'àmbit més dur, perquè fa feines que vosaltres no voldríem fer perquè són molt escrupoloses i molt dures. És una realitat. Llavors, per continuar aquest camí cap a tu i cap a l'ànima que anima en aquest llibre, de fons havia una música, que ho vam parlar abans del projecte, que la música era molt important. Aquestes peces eren peces de música sufí, no? Si no m'equivoco, tribal. Quin context et posa d'aquesta música? Tu personalment, per què és important aquesta música? Bé, a mi tot allò que sigui oriental m'agrada moltíssim. Per tant, he escoltat molta música d'aquests països i he llegit molts llibres d'aquests països. A mi aquest tipus de música em transporta, ho he fet des del primer moment. Vaig començar a escoltar-la fa més de 30 anys. I jo soc dels que escriu, quan escric llibres, exceptuant si són d'aquests llibres documentals i patrimonials. Quan faig els meus llibres de prosa poètica, sempre escric música de fons. I necessito aquest tipus de música perquè em calma molt l'ànima, em permet desaparèixer, em permet retrobar moltíssimes paraules que a vegades no trobaria, perquè el meu cap és un caos constant, no para de pensar. I amb aquest tipus de música, com a mínim, s'alenteix molt el pensament, i això em permet tirar endavant obres que, d'altres maneres, em seria del tot impossible. Visc immers en gran part en la música oriental, tot i que, segons Spotify, quan t'envia el resum anual, cada any descobreixo mitjana 800 cantants nous, imagina't tu. Doncs sí, perquè, clar, jo crec que aquí gairebé tothom coneix la teva trajectòria, potser hi haurà algú que no la conegui. Llavors pots passar per molts àmbits, ràdio, premsa, televisió, llibres, gestió cultural, evidentment, món editorial. Quan mires enrere, què t'ha ensenyat aquest recorregut més? Quin impost t'ha deixat tot aquest món polièdric del que t'has mogut? El món de la comunicació m'ho ha donat tot. Jo quan era petit volia ser arqueòleg, no soc arqueòleg. Però quan vaig acabar la mili volia ser periodista, volia fer ràdio i tal, i vaig tenir l'oportunitat. Jo soc d'aquella època, d'aquella remesa, que entraves a la ràdio, et feien la prova, i si ho feies bé i portaves bé, et podies quedar de per vida i podies créixer fent carrera. I és cert que l'any 89, que és quan vaig aconseguir el meu primer contracte a la ràdio, amb 18 anys, vaig acabar el mes d'agost a la mili, i el mes d'octubre vaig començar el contracte a la ràdio. Vaig estar 15 anys a la ràdio, he estat 4 anys a la televisió, he fet premsa escrita, he estat corresponsal del diari El Mundo, he estat cap de gabinet de molts indrets, i com tu bé has dit, he fet campanyes electorals. Em vaig especialitzar en màrqueting polític i he fet campanyes electorals pels partits que m'han pagat, és a dir, jo no reconec que no soc de cap partit polític,
I a partir d'aquí, el partit que em fa la primera oferta, si me la fa bona, és el partit que pot disposar dels meus serveis. Per tant, campanyes per Esquerra, pel PSC, per Junts, per Convergència, pel PP i sobretot per partits municipalistes, per plataformes independents, a Cambrils, que és on he fet les campanyes. Porto 20 anys fent campanyes, de fet ja he acabat, no en faré cap més, ja vaig anunciar. Doncs en aquest sentit, doncs això, no? He fet campanyes per tothom. Per tant, he crescut molt a nivell de la comunicació, m'ha ajudat moltíssim i després m'he endinsat molt en l'àmbit cultural. L'altre dia, revisant l'àlbum de fotos antic, he trobat una fotografia de Reus, jo soc nascut a Reus, de l'any 86. Bé, jo amb 15 anys, era vicepresident d'una associació de veïns del cas antic de Reus. Tinc una fotografia amb el que llavors va ser més endavant l'alcalde de Reus, Lluís Miquel Pérez, que llavors encara no era alcaldes, llavors era el Pep Avelló, i doncs amb 15 anys, no recordo com, però em van liar i vaig ser vicepresident de l'associació de veïns del cas antic de Reus, que era la principal de la ciutat de Reus. Llavors, a partir d'aquí vaig continuar fent activitat cultural, vaig muntar una empresa en la qual van fer concerts a Dojo, van tenir la concessió del Centre Cultural del Morell, van fer concerts a la plaça de Toros de Barcelona, van fer concerts a la Feria Cruz, van fer concerts a Joan Manuel Serrat, van produir un concert del Bob Dylan a Sant Mamés, van fer les coses d'allí, moltíssimes coses. I en l'àmbit de la cultura estic molt content ara fa 10 anys, haver creat l'associació, etc. I haver creat una junta molt curiosa, perquè a la junta, aquí ens en falta un de sol, ens falta el Santi Parés, però els altres de la junta eren en Javier Chamorro, que ens el teniu aquí a terra assentat fent fotos, el David Serra, que el teniu aquí assentat al meu costat, i el Santi Parés. I tot i ser 4 homes, l'activitat principal que van dir que havíem de fer va ser el Festival Divines, que és un festival al voltant de la dona, que enguany fa 10 anys del Festival Divines, imagines. Per tant, content perquè al final ens anem fent en base a allò que tenim al costat i amb allò en el qual treballem i ens sentim inspirats. El festival per Paolo Pasolini, o sigui, clar, és que... Sí, vam encetar el festival dedicat per Paolo Pasolini, que vam fer 13 activitats a Reus i a Tarragona, vam ser una bogeria perquè eren 4 persones, no érem 5, eren 4. I en vam fer 13 activitats, vam bloquejar tota la ciutat de Tarragona perquè vam fer activitats al seminari, al Teòriens, a l'antic Ajuntament, al Port de Tarragona, a Reus, al Centre de Lectura, a Cal Masó, en fi, una bogeria absoluta, i arran d'allí ens va permetre seguir fent de gestors culturals, que jo crec que tant tu com jo, si dic amb tota la humilitat, estem fets per això, Jo crec perquè es va la marxa. No, ens va la marxa millor. Llavors, realment crec que és molt important destacar que l'any 2025 va rebre el Premi Internacional Domenico Salvio per una vaga de fam de 20 dies. Llavors, una de les anècdotes que tu vas transmetre és que, a pesar de la vaga de fam, no vas passar gana, no vas passar gana, però jo me pregunto com pot ser això, però després em faig una pregunta. Per què es va fer aquesta acció? Què és el que embolcallava tota aquesta acció personal? Perquè amb l'activitat que fem a l'associació, etc., els que em coneixeu sabeu que sóc un enamorat d'Itàlia, que fa molts anys que em moc per allà, que hi vaig com a mínim, abans era 3-4 cops l'any, ara vaig com a mínim 2 cops. Vam conèixer, vam saber que hi havia hagut un terratrèmol a Madriche, a la zona de Lazio, a 40 quilòmetres de Roma. Bé, vam descobrir que a Madriche, aquest municipi, tenia 900 habitants i arran d'un terratrèmol que va tenir lloc a la vegada, en van morir 300. Va ser una tragèdia increïble. Imagineu-vos un poble de 925 habitants, hi ha un terratrèmol a les 2 de la matinada i moren 199 persones. Nens de mesos, gent de 90 anys. I entremig d'aquest ventall es mor un noi que es diu Filippo Sana, que va ser l'última víctima del terratrèmol, i vam tenir la sort, a través del meu germà italià, el Bartolomeo Svaldonia, de conèixer els pares del Filippo. Ells, per no escondrar-se la misèria humana i moral i per no desaparèixer d'aquest món de tristesa, van crear una associació que es diu el Somriure del Filippo. I en aquesta associació fa activitat cultural i d'ajuda als joves de famílies desestructurades. Llavors, sabent això, amb el Bartolomeo, que és president d'una associació, i un servidor, que és president de l'altra, vam començar a fer activitat a Madriche el primer any, perquè vam saber que hi havia 9 nens i nenes, que havien quedat sense ningú. Se'ls havia mort el pare, la mare, els avis, els cosins, els germans, els fills, no tenien família. I estaven sota la tutela de l'Estat. Llavors vam anar allà i els vam muntar un festival del somriure. I vam portar durant 3 dies artistes de carrer de tota Itàlia de forma gratuïta i els vam fer activitat perquè estiguessin més forts una estona. Ens van delegar a cadascun de nosaltres un nen perquè els poguéssim estar amb ells. Us garanteixo que la gestió va ser molt complicada perquè
estaven i encara estan traumats, i per tant has d'arribar a entendre què passa per la ment d'un nen. A mi em va tocar la nena de 9 anyets, quan sé que està somrient i de cop i volta es posa a plorar i vol marxar i surt corrent i coses aquestes. No? Llavors, a través del Mario Sana, del pare del Filippo i de l'Stefania Ciriello, de la mare, van començar a fer activitat cada any allà a Itàlia. Va arribar un punt que a Itàlia això va ser molt injusta, en què li van dir al Mario que quan una persona es canvia de domicili, per exemple, doncs perquè hi ha hagut un terratrèmol, si es compra una casa nova, l'Estat no li fa pagar cap taxa gratuïta els primers anys, però si està de lloguer a la zona on hi havia el terratrèmol, ha de pagar totes les taxes. I era una cosa molt injusta. I van trobar que l'única solució era anar a la vaga de fam. El Mario va dir, jo em poso una vaga de fam, i a l'Antonio li van dir, nosaltres també, i farem soroll. L'avantatge meva és que el ser periodista, en aquella època encara era president del Sindicat de Periodistes de Catalunya a nivell de Catalunya i per tant tenia més força amb els mitjans, doncs vaig pensar que, a part de suport moral, perquè per mi és com si fos un altre germà del Mario, era també un suport infraestructural que li podia donar. I ens vam posar en vaga de fam. I vam estar 20 dies fins que vam aconseguir tombar el comissari per la reconstrucció i el Senat italià. Vam aconseguir que el Senat d'Itàlia entrés una llei i l'aprovés i s'equilibrés i no hi hagués ciutadans de primera ni de segona. I no vaig passar a gana perquè, i això us ho pot dir la Laca que està allà darrere, en aquella època eren 4 a casa, no vaig passar a gana perquè quan vam decidir fer la vaga de fam havíem anunciat que la faríem, però quan vam parlar amb Bartolomeu Maria i jo de la comencem ja, vaig fer una meditació sufí, que em va permetre arribar, diguem, a un punt de trobada amb mi mateix i tancar-me i deixar clar que jo no tindria gana, d'acord? Que no tindria gana, que la causa era la que era i que per tant el sentiment de gana no el podia tenir. Per resignació, Aquí ja no hi parem. O sigui, ja comencem a connectar amb l'ànima del sufisme. Llavors jo afegiria, també biogràficament, penso que és important, me corregeixes si m'equivoco, unes malalties greus que vas patir, que jo conec. Entre el 2014 i 2016, si no m'equivoco, on també la meditació va formar part activa d'aquest procés d'ajuda, de poder remuntar tot aquest... Sí, tant el 14 com el 16, jo dic sempre que del dolor se n'aprèn i que el dolor l'hem de tenir present. En el penúltim llibre que vaig publicar, que es diu Tot el temps és una illa, l'última frase que poso al llibre és a tota vida li ha de caure una mica de pluja, parlant del dolor. A mi m'ha ajudat moltíssim el fet de poder meditar per afrontar els reptes posteriors. El 2014 va ser un infart, el qual derivat porto 3 estents, això ho sabeu la gran majoria, i el 2016 vaig patir una pneumònia molt greu, que va ser inclús pitjor, perquè amb l'infart al cap d'una setmana estar a casa i fent bondat i canviant d'hàbits et recuperes, tot i que evidentment la vida no és la mateixa com era abans. El problema és quan tens la pneumònia, perquè vaig estar encabat 40 dies a casa que no em podia ni moure i va ser realment molt delicat. I allí em va ajudar moltíssim el fet de meditar, perquè a mi meditar em tranquil·litza molt, em permet, com deia abans, desaparèixer, aïllar-me, retrobar-me amb mi mateix. És complicat de fer, però es pot arribar a fer. Doncs connectem amb l'escriptura, perquè a partir d'aquí precisament comencem una sèrie de llibres que a més el procés meditatiu és una part inesticable de tot el procés d'escriptura, si no m'equivoco. Sí, correcte. De cada llibre n'he tret una experiència. Quan em pregunten quin tipus de llibre has fet, dic, home, dels que he fet, n'he fet 3, i perdoneu la paraula d'hòsties de la vida, perquè quan va morir el meu germà el 2009 vaig fer un llibre d'aforismes que es diu Aforo Completo, Tutto al Completo, i ja fa anys que estic escrivint en bilingüe, català i italià. Aquell el vaig fer en castellà perquè en aquella època jo per feina em movia a tota Sud-amèrica i per tant em va anar molt bé perquè vaig presentar a 14 països aquest llibre. Llavors el vaig fer en castellà. És l'únic que he fet en castellà del llibre, tots els altres he fet tots en català i en italià. I Invasió de camp, que és aquest d'aquí, és un llibre que vaig crear arran de l'infart. I és cert que en alguns dels llibres, en aquests, sempre hi ha
un element sufí que l'he escrit justament de la meditació. Aquest es diu Déu si et sembla bé. I diu així: la línia horitzontal crea la matèria i la vertical és l'esperit. Nosaltres ens movem al centre d'ambdues. I del tot del meu centre, o del no-res del meu ésser, en surten certs signes vitals que ho expliquen tot. Per envoltar-me i quedar-se al meu costat cal entrar dintre meu. Si vols, aquestes són les rutes. El cel és més blau si no s'obren els ulls. La nit no passa si els dies són grisos. Només a la foscor la lluna comença a ser lluna. La gespa s'alimenta dels genolls ferits dels arbres. L'aigua somriu a tot allò que té a un pam. Tots sabem un nom que no recordem. Tot el temps és una illa. Si obres el balcó, el mar se t'enfonsa les pupil·les. Un mot nu intensifica la I. I al mar hi ha coses que neden fora i altres que naveguen. És un text que vaig fer a Invasió de Camp. Després, a un altre llibre, aquest va ser, i aquí el sufisme és més que evident per la portada, perquè és un sufí, d'acord? La portada és del Taskin Zeyan, que és un fotògraf turc, amic meu, que me la va regalar. En aquell llibre, que és el que surt arran de la pneumònia, que és el llibre del qual hi ha només exemplars, quasi 1.500, perquè he fet un munt de presentacions, i al final, quan vas evangelitzar la teva paraula per pobles i per pobles, he fet aquestes presentacions amb 400 persones fins als Pallaresos, presentació amb una sola persona. Hi havia una sola persona que veia treballant i li vaig dir: escolta, a la biblioteca d'en Jujol, dic, vaig a la cafeteria, fem un cafè, fem parlar la conversa i li vaig regalar el llibre, perquè li vaig cobrar aquell amb el llibre de proximitat, per deferència, li vaig regalar el llibre. No li vaig fer un mal, que no som a casa per poc. I aquí també vaig fer un altre. En aquest cas, de la pneumònia, els escrits sí que traspuen, evidentment, dolor i por. Aquest es diu La dimensió de l'espòs i diu així. Parla de la por, L'observo amb una quietud sepulcral, sense presses. Lentament se'n desdibuixa i el temps no té importància ni una mesura acceptable. El seu comiat serà semblant a tots els altres. Deixarà petjada i cicatriu, mai quedarà lluny a la memòria. La miro i sorprès. Reconec que el seu rostre abandona el cantó del llit i el racó de la cambra habitada abans d'aquesta Déu que ara només jo conec. Per trobar-nos, hem de desaparèixer primer. Seré que la terra gira si no hi som, que el sol neix i creix, també aquell dia en què la vida se'ns nega a venir. La veig molt al fons en l'horitzó que dibuixa ombres. En l'esforç de ser-hi, creu un pont invisible que crema allò que deixo enrere. També els altres jo que em passen pel costat i busquen les flames. Sense aquest pont no es pot vestir un altre pont. Bé, són textos, si em permets, Digui. amb alquímia, transformació, natura, o sigui, tot molt arrelats a la terra, i amb aquest simbolisme que per mi és molt proper perquè parla precisament de l'alquímia de l'interior connectant amb l'exterior. O sigui, en certa manera, jo suposo que la meditació també formava part una miqueta d'aquest context de creació literària. Sí, jo no en sabia de meditació, jo la vaig aprendre gràcies al meu mestre. Quan vam començar a anar allà, jo vaig estar el primer cop en una cerimònia sufí l'any 2004, d'acord? El meu mestre era tot i ser italià, era mestre sufí, ell podia dirigir cerimònies, de fet algun altre em va dirigir, i se'l notava, que portava anys dedicant-se al tema. Tot i que ell practicava el budisme, practicava la religió catòlica, practicava l'islamisme, i ell, en el seu palauet que tenia a Riposto, davant de Sicília, un palauet àrab que havia comprat a l'Ajuntament, tenia estances diverses i estaves amb ell tranquil·lament i desapareixia, no sabies mai si havia anat a practicar una mica d'islamisme, a fer l'oració a les 5 de la tarda, o si estava fent budisme, no sabies mai on estava, desapareixia i encara tornava.
una part interessant de la nostra relació, era el silenci i la desaparició que no t'afectava en cap moment. És a dir, tu estaves a casa d'ell, podies anar a fora, no li havies de dir que anaves a fora i podies tornar al cap de 4 hores segures, que no passava res. I ell no sabia on estaves, ni jo sabia on estava ell. Aquestes coses sempre van allà. Abans de l'espoiler, la portada d'aquest llibre, que té el Sofí, com connectes? Un pensament m'ha vingut directament quan estaves llegint el poema, però sobretot a la portada, què fa un Sofí connectat amb el dolor? Per què és important aquesta connexió? En el teu cas, concret. Partint de la base que el sufisme és la branca mística de l'islam i que aquell missatge que es veu, perquè ells evidentment fan tota l'oració, tot el ritual al voltant de l'islam, té la vessant que no és religiosa. I per tant, allà on ells veuen la Meca, tu hi trobes un altre element. Allà on ells veuen el Creador, tu hi trobes la llum. És a dir, tu al final desapareixes, com poden desaparèixer ells, però no has de donar textualment, literalment, la rellevància a Alà i a Mahoma. És a dir, cadascú creu en un element. Però és molt important que puguis arribar a desaparèixer. I pots arribar a desaparèixer si realment entres en trànsit amb ells. Però hi has d'entrar amb molt de temps, perquè una cerimònia sufí, una sema, no és una cosa breu, és una cosa que pot ser llarga. Abans un dervix no entra en trànsit, pot passar mitja hora, una hora o dues, mentre una sola i la pregària segueix. I a vegades entres tu abans en trànsit que no pas hi entren ells, perquè si te relaxes i t'abandones, realment pots arribar a estar en trànsit. En una situació, jo us diria, perquè jo l'he patit, levítica, i això no vol dir que jo hagi levitat, no prengueu ara. Però jo he notat que el meu cos no existia, que era molt lleuger, i que, evidentment, sabent que si feia l'esforç d'aixecar-me s'anava en orris, per tant no ho havia de fer, però sabia que en aquell moment era capaç d'aixecar-me i no tocaria de peus a terra. Aquesta situació de levitar l'he tinguda i, evidentment, en Franco m'explicava que ell ha arribat a processos en els quals s'ha vist, ha sortit del cos i s'ha vist a fora, assentat allà, seguint la cerimònia antica. Clar, això ja em porta directament al llibre, que és l'excusa perfecta per què estem aquí. Jo sofrí. Per què aquest jo sofrí? Aquest jo... Què hi ha darrere d'aquest títol? No hi ha res més del que es veu. A vegades els títols amaguen molt. El trist atzar del vertigen que em devora amaga metàfora pura i dura, no? Invasió de camp amaga metàfora pura i dura. Però el jo sofrí amaga això. Jo sofí, la meva experiència en el ritual, en el món del sofisme. No amaga res més. Amaga la meva assistència, començada des de l'any 2004 i acabada l'any, l'últim cop que vaig practicar-ho, a l'any 2013. Però en aquests 10 anys, diguem, jo he estat 2 cops a Egipte i he estat 11 cops a Turquia. Jo ara connecto una conversa privada que vam tenir tu i jo, que em vas fer una definició molt bonica del que deies que era sofisme, ho vaig apuntar, és la forma més neta d'apropar-se a Déu. Recordes que m'ho vaig dir un cafè davant i ho vaig apuntar i vaig dir, bueno, això a partir del moment que tenim el llibre té que ser aquí, perquè clar, hi ha molts equívocs en relació amb l'islamisme i hi ha evidentment molt de soroll mediàtic per les circumstàncies, la realitat, però el sofisme és molt poc conegut. Llavors crec que és important, sense ser l'excusa, o sigui, sense fer aquí una teorització que està al llibre, que no fa falta per dir que el seu llegint segur, però podries aprofundir una miqueta amb aquesta definició? El sofisme... Sí, perdona, i amb el que és el context històric, perquè és important. El context històric del sofisme hem de remuntar-nos a molts segles enrere. Els sofís van arribar a ser molt importants perquè eren, evidentment, coetanis amb l'Església Catòlica i feien una tasca molt semblant a la que feia l'Església Catòlica en tots els països on ells, Turquia, Egipte, tota aquella part. Feien una tasca molt important perquè ajudaven els pobres. Entre altres, portaven un element que pot ser de fusta de llautó que es diu el quesco, que és una mena de cassó amb un mànec, i anaven pidolant. Pidolaven diners amb els quals compraven engabat, menjar, per la gent
pobre. I tenien diversos monestirs on se n'encarregaven d'aquesta gent, de donar als pobres. Però això, evidentment, va molestar els catòlics. L'Església volia control màxim, com sempre l'ha volgut. Què van fer? Van començar a crear una campanya contra ells fins que van aconseguir que es tanquessin els monestirs i, de fet, diuen que un papa de l'època va dir a un xeic, li va dir: aquest quèscol que porteu per demanar almoina pels altres acabarà sent per demanar a qui us hi posin menjar per menjar vosaltres. I van aconseguir que fos així, van acabar amb els sufís com a empresa, mal dit però, com a empresa que es dedicava a guarir els altres i a ajudar-nos. En aquest punt de partida hi ha una altra cosa important del sufisme que em dedica. El sufisme parteix del cor i parteix del cap. Si tenim això com a punt central, parteix del cor i no del cap, encara reforça més el que deia abans, que no hem de pensar, ni molt menys, tant en Alà, en Mahoma, en el profeta, ni en un Déu concret. És a dir, és la forma més propera d'arribar a Déu, però per mi, Déu, que sóc ateu, com a Jesucrist, com a la Bíblia, no existeix. El que passa és que sé que hi ha alguna cosa hi ha. Hi ha una energia, hi ha el que sigui. Jo només sé, encara que sembli de bojos, que jo converso, per exemple, amb algú i que sóc capaç d'aturar el temps. Això ho sabeu? Jo sóc capaç d'aturar el temps. Si hi ha un punt del dia en què veig que m'està marxant molt ràpid la jornada, mentalment dic una mica més lent, sisplau, a poc, i us garanteixo que a partir d'aquell moment se m'atura el temps i la jornada va molt més lenta. I això, evidentment, amb el subconscient o com vulgueu, però algú ho fa. Jo només ho demano, d'acord? Per tant, aquest Déu, dit com a Déu, pot ser moltíssimes coses. Saps? Quin Déu tenia en Franco? Quin d'ells? Se'ls abraçava a tots. Sí, bueno, és meravellós perquè no et pots equivocar. A partir d'aquí, és una realitat. Però Déu al final és una força. Déu és una força, no és una figura. No és una figura. Escolteu una cosa, algú es creu, ara no vull entrar en polèmica, però algú es creu el que explica la Bíblia? Mireu, 1.600 anys abans de Crist i de la Bíblia, 1.600 anys abans de Crist, els sumeris, d'acord, a Ur s'apareix, a Ur, hi havia el déu todopoderós es deia Halil, d'acord? Se li apareix a un pagès que es deia Utnapishtim i li diu: construeix un element per tancar els animals perquè aviat hi haurà un diluvi. I això passa 600 anys abans de Crist. Vull dir que al final, en aquest sentit, no ens hem de creure els elements que ens vengui l'Església Catòlica, ni que tampoc els que ens venguin altres religions. Per tant, no és creure en un Déu, és creure en un element, en una font d'energia, en quelcom que ens mou i que ens dirigeix. Tots els elements simbòlics que se van acumulant al llarg del temps, que se van readaptant, se fa aquest reciclatge, no? Parlàvem també dels llibres fundacionals i tota aquesta energia que es transmet, que és molt antiga, que es connecta amb els temps actuals i que són molt actuals. O sigui, aquest passat i aquest present que se fonen. A mi hi ha una cosa que ara em persegueix, que és la imatge que primer ens ve al cap, que és precisament la imatge de la dansa. Com aquesta dansa, a banda dels elements simbòlics i de lo que són les peces musicals, que tu expliques molt bé al llibre, i per això ho recomano, el moment de la dansa per mi és cabdal i no m'agradaria sortir d'aquí sense unes paraules teves dedicades precisament a aquest moment en què se desconnecta el cap i es connecta amb alguna cosa que el com que veies ara molt més gran. S'inicia amb una oració que el xeic, que és el director d'orquestra, per dir-ho així, el que coordina la cerimònia, inicia amb la pregària. A partir d'aquí no hi ha una hora perquè els dervixos comencin a ballar. Quan se senten preparats, el primer d'ells va i fa aquest gest que veieu i fa la seva entrega a la cerimònia. D'acord? A partir d'aquí comencen a ballar. Inicialment ballen amb els braços agafats com jo, així al cos, d'acord? I van ballant. Aquí és quan se'ls produeix, evidentment, ballant l'obertura del vestit, que és la imatge més clàssica que tenim dels sufís. Lentament, conforme ells van notant que reben força, que poden aproximar-se a l'inici del trànsit, van obrint els braços lentament. Inicialment estan els dos braços així, d'acord? I van entrant en trànsit.
En el moment que entren en trànsit, no sé si aquí es veu en algun lloc, crec que no, aquí aquest sofí està en èxtasi, aquest sofí ja ha entrat en trànsit i està en èxtasi, aquí no el pots parar, evidentment, i aquí hi ha la posició. Hi ha un punt en què les mans van canviant a l'avança, hi ha un punt en què una mà enfoca el cel i l'altra a la terra. I aquí tens les interpretacions que tu vulguis. La d'ell és que l'Au domina tot, és tot poderós, i que tot el que abasta des del cel fins a la terra pertany a l'A, i Mahoma ho fa possible perquè és el profeta. Però també hi ha l'altra versió més mística, més filosòfica, que és tan senzill com que el que fan ells és connectar-se amb dos elements que tenim a sobre que ens permeten estar vius, que és la terra que ens arrela i els altres protegents. És a dir, per tant, aquí hem d'agafar una mica la versió cadascú que vulgui, i evidentment em baso en la segona. A mi la que m'ha portat a l'èxtasi, en aquest cas, al trànsit, en aquest cas, és justament pensant en això, perquè no soc creient, no faig pregària islàmica, i tot i que m'agrada, perquè et diré una cosa, a mi em relaxa moltíssim escoltar els imams. I vaig descobrir, primer, ja els havia escoltat, però em vaig col·locar del tot el primer cop que vaig estar a Egipte. Jo vaig estar 2 cops quan dia abans a Egipte, el 2009 abans de la Primavera Àrab i el 2011 després de la Primavera Àrab. D'acord? I el 2009 vaig estar... El primer cop va ser per feina, per tant vaig anar i vaig assistir a una cerimònia gràcies al que llavors era director del museu egipci, que és un senyor amb el qual vaig fer molta amistat perquè vaig anar amb un grup de gent allà al museu que estaven en obres i els altres no van entrar perquè van dir aquí hi ha molta pols i no hi entrem. I jo em vaig quedar allà i li vaig fer gràcia, em va venir empatia i em va fer un regal enorme, que em va baixar baix a la zona del museu, que evidentment estaven netejant peces i allí estaven netejant gran part del tresor de la tomba de Tutankamon. I aquells famosos carruatges d'or que encara ara estan exposats en el nou museu, que llavors encara no estaven, jo els he vist, quan encara estaven en procés de mig tapats i companyia. Hassan es deia, el director. I bé, llavors, ara em pregunto per què deia això, el Hassan. No, però estàvem parlant de l'almohada, no? Del canto, de la connexió, de la memòria, ho has connectat amb aquesta... Bé, sí. Perfecte. Llavors, en aquest primer viatge vaig estar, em van col·locar en un hotel que es diu Semiramis, que és un hotel, junt amb el Four Seasons, és el més luxós que hi ha al Cairo, al costat del riu, és un 5 estrelles superior plus, allò. Penseu que al Cairo hi ha hotels que estan molt bé a partir de 25 euros al dia, i aquí costa, la que estava jo costava 700 euros al dia, una animalada absoluta, i em van col·locar allà al pis 15, i a les 5 del matí em vaig despertar, ostres, què passa aquí? Han engegat la ràdio i companyia, vaig subir el finestral i em vaig trobar amb això. Tenia, he tot les hores des de la meva habitació, tenia un minaret a molts pocs metres i a les 5 del matí feia l'imam la primera oració. I em va captivar, em va delir, em va deixar com a col·locat. I a partir d'aquell dia vaig estar 7 dies allà, cada dia posava el despertador a les 5 menys 10, obria la finestra i esperava que arribés l'imam a fer la pregària. Clar, aquí ja arribem al territori de les mil nits, ja directament, de contar les històries i els relats, que és la part que a mi personalment m'ha agradat per la connexió narrativa. És inevitable, no? Sí. Aquesta memòria de connexió amb ciutats exòtiques, els mestres, les trobades casuals. Jo crec, si tu creus que ho creus adient, que podríem llegir algun petit fragment d'aquestes coses, perquè hi ha petites joies que crec que transmeten millor que les paraules el que realment hem vingut aquí a fer. Sí, jo he volgut fer un resum, perquè no he volgut parlar... El per què d'aquest llibre té una altra cosa de rerefons. El mestre Franco que dic jo és en Franco Battiato, el cantant, amb el qual jo vaig tenir una relació d'amistat molt forta des de l'any 97 fins l'any 2016, és quan va començar a posar-se malalt, i llavors per l'Iguera vam poder parlar més, 2017, quasi bé, i ell va seguir, va descobrir tantíssimes coses. Jo, mentre el Franco va ser viu, no vaig parlar mai de res del que havíem viscut junts, i aquí només parlo d'algunes parts molt petites de les cerimònies. Vaig fer un altre llibre que es diu La cura, dedicat a Franco Battiato, un llibre de fotografies, i allà, quan vam fer la gira de presentacions per Itàlia, que vam estar a 15 ciutats presentant-lo, amb el Bartolomeo Sbaldone, me'n recordo que em volien preguntar a la gent, explica coses de Franco Battiato, i vaig dir no,
no vull trair la nostra amistat. Igual que mai vaig voler una fotografia amb ell, igual que mai vaig voler cap gravació amb ell, no, és una amistat, i les amistats no requereixen de fotografies d'imatges, requereixen de records interns, no? I aquí, evidentment, ara, no perquè hagi mort, jo tenia el permís de fer aquest llibre, en Franco va morir el 2021, el 18 de maig, però és cert que sentia la necessitat de parlar de l'experiència sufi, i si parlava de l'experiència sufi havia de parlar d'allò que havia viscut amb ell a altres llocs. Llavors, a la primera trobada que parlo, del 2004, dic el meu anomenat Franco, que va trobar en el sufisme una manera d'entendre l'univers i d'habitar el món amb una llum interior insubstituïble, va ser una figura clau tots aquells anys. Les seves paraules, els seus cants i les seves reflexions transcendentals em van servir com a guia i com a portal cap a una nova forma de viure la devoció i la contemplació. La primera trobada amb ell va tenir lloc en un antic tekke a Istanbul, un edifici modest però carregat d'història, situat al cor del barri de Galata. Jo, que fins aleshores havia buscat la comprensió del sufisme a través de textos i cerimònies obertes al públic, me'n vaig adonar que hi havia una profunditat amagada que només es podia experimentar de primera mà. Va ser el mestre qui em va parlar del silenci com una forma de pregària, com el moment més intens en què el diví es manifesta. El silenci, deia Franco, és el llenguatge dels que s'han enamorat de l'eternitat. Aquella nit, mentre els tambors ressonaven com un eco de la terra mateixa, vaig entendre, per primer cop, que la música sufí no era només so, era també un pont cap al silenci interior on tot neix i on tot retorna. El silenci com una eina de treball, la teva vida literària, és molt important, no? Moltíssim, i també per la vida personal. He estat molts anys que, quan vivia a la Canonja, que vaig estar molts anys que vivia allà, vaig estar 9 anys, ho vaig ser de forma més particular, perquè vaig viure del 2010 fins al 2019, que és quan vaig arribar aquí a Altafulla. Cada mes i mig feia una cerimònia particular de meditació, aconseguia desaparèixer i fer balanç del que havia succeït el darrer mes o mes i mig. Jo, interiorment, en una habitació amb llum, ho feia de dia, veia tranquil·lament tot el que jo volia. Et diré que inclús en imatges, és a dir, demanava veure imatges i em venien al cap del que havia fet aquell mes i mig i em permetia o tenia la voluntat de resoldre allò que havia anat malament, com a mínim avaluar què havia anat malament i estar content per allò que havia anat bé. D'acord? I això més tard ho vaig arribar a fer a una habitació a les fosques. Jo, a una habitació a les fosques, he arribat a obrir els ulls, tenir-ho tot en blanc i triar el color que volia, dominar els colors, per exemple. I començar a pensar en colors, per exemple. I això ho he aconseguit fent meditació. I això ho feia un cop cada mes i mig. Esto és el que hi ha directament, de l'ànima. Sí, és la capacitat, sobretot és la voluntat de fer-ho, perquè aquí hi ha l'altre fet important, estem sotmesos a una societat, som presses, pressions, tensions, nervis, estrès, que som capaços de desaparèixer realment. Si hi ha la voluntat, serem capaços d'aconseguir-ho. Evidentment que el procés no és flor d'un dia, ni neix d'una vegada, has d'acabar perfeccionant. També és cert que a part del Franco Battiato hi ha hagut altra gent, altres que han entrat, tinc un molt bon amic, el Guidoberto Pormolini, Guido, que és un monjo, que m'ha ajudat, és un monjo psicòleg, m'ha ajudat en moltíssimes ocasions i ell també m'ha donat molts consells en el moment d'aconseguir fer una bona meditació. Continuant amb el territori Mil i una nits, que dic jo, hi ha unes anècdotes de trobades, perquè clar, la figura del mentor del Franco Battiato, de l'amic, més que res, perquè a més enllà del mestre, hi ha la qüestió de l'amistat, que això li dona un context per mi molt més profund i més curós. Més enllà de tot això, també estan les persones anònimes que en un moment donat sorgeixen, aquesta màgia de la gent que es passegem per la ciutat sense rumb, i ens podem trobar personatges que semblen sortits d'un guió d'una pel·lícula i que la vida ens va proporcionant. El meu germà diria com un videojoc que te va proporcionant pistes
de territoris en els quals no havies pensat. Hi ha alguna anècdota dintre del llibre que m'agradaria que fessis menció d'un nen? Sí, però aquesta vull llegir un tros, si vols, però recomano que us la llegiu sencera perquè la història del nen és molt bonica. Un petit tas. Un nen que em va portar encabat amb el seu avi. L'únic que et demano, Crec que la tenia per aquí marcada. Hi ha un dia al Caire que el recordo com un dels més singulars de la meva vida, ple de contrastos i matisos. Havia passat la tarda explorant la basar de les espècies cara al Khalil, un laberint de colors i aromes on els venedors cridaven amb entusiasme, oferint tot tipus d'espècies, olis i encens. Les olors es mesclaven en una barreja embriagadora de canyella, safrà, cardamom i pebre negre. I el bullici dels comerciants creava una simfonia caòtica però fascinant. Caminant pels carrerons estrets havia sentit una connexió profunda amb l'esperit antic de la ciutat, com si cada pedra i cada cantonada expliquessin històries mil·lenàries. En un racó amagat vaig descobrir un petit taller on un vell artesà treballava amb paciència infinita en un penjoll fet de pedra turquesa. El vell, amb una barba grisa i una mirada que transmetia saviesa, em va oferir una tassa de te i va iniciar una conversa sobre la importància de trobar la pau interior. Aquesta ciutat, em va dir l'artesà, amb un somriure melancòlic, té secrets que només es revelen aquells que saben escoltar més enllà del soroll. Aquestes paraules van quedar ressonant en la meva ment mentre continuava el meu camí pels carrerons ombrejats, on l'eco de les oracions a la tarda es barrejava amb les rialles dels nens jugant i el xerricar de les rodes dels carros. Quan el dia va anar declinant, amb el sol tenyint el cel d'un color ataronjat profund, vaig decidir tornar al meu hotel, al Semiramis, un lloc que combinava l'encant dels dies passats amb un toc de modernitat que l'ha convertit de nou en un espai luxós. A la terrassa de l'hotel, que mirava cap al Nil, em vaig sentir atret per l'olor dolça i penetrant d'un narguil que algú fumava a prop. I va ser així que aquella nit sentia la necessitat de desconnectar del soroll del dia i de les emocions que havia experimentat. Vaig decidir fumar un narguil amb opi, una pràctica que sabia que em portaria a un estat de relaxació i contemplació profundes. El primer glob de fum va omplir els meus pulmons amb una sensació càlida, gairebé sedant. Vaig tancar els ulls i vaig deixar que l'efecte de l'opi s'estengués per tot el meu cos. L'ambient suau i fosc estava embolcallat pel so d'una música suau de llaüt que venia d'un racó de la terrassa. El temps semblava dilatar-se i comprimir-se alhora, creant una sensació d'eternitat en la qual em vaig submergir sense resistència. A mesura que el fum continuava fluint, vaig notar que la meva ment s'obria a una nova dimensió, una capa de consciència que fins aleshores li havia estat aliena. En aquest estat de trànsit, vaig recordar les paraules de l'artesà del Basar. Aquesta ciutat té secrets. De sobte, els sons de la ciutat semblaven llunyans, com si una fina capa de vidre l'aïllés de l'exterior. Però dins meu una música subtil, una melodia sense origen clar, començava a emergir. Sentia com si una mà invisible m'estigués guiant, portant-me cap a un espai interior ple de llum i d'ombres. Els meus pensaments van començar a fondre's en records vagues, moments d'infantesa i fragments de somnis que havia oblidat. La meva atenció es va centrar en un detall que havia passat desapercebut durant un dia, un nen que havia vist en un dels carrerons del Basar amb uns ulls grans i curiosos que semblaven buscar alguna cosa. Ara, en el meu estat alterat, la imatge del nen es feia més clara i semblava mirar-lo fixament amb una saviesa inexplicable, com si li volgués transmetre un missatge. El nen es va convertir en una figura lluminosa i jo vaig sentir una connexió inexplicable amb ell, com si fos un reflex de la meva pròpia ànima, la part més pura i innocent que havia deixat enrere en algun moment de la meva vida. I del nen, que en parlo endavant en un altre moment del llibre, no us en llegiré res, perquè és millor que descobriu tot el text, perquè la història és realment molt i molt apassionant. I és que aquest petit gran llibre està ple de secrets i no tenim que desvelar-los tots. No senyor, perquè al final
d'experiències meves explico poques, però explico poques, perquè Però són- guardar. És un engranatge, És un engranatge que va funcionant i a mi me va sorprendre perquè és un llibre que es consumeix demana el seu temps. Sí, reconec que és un llibre que no serà fàcil de llegir, no perquè sigueu tontos, en absolut, Bueno. El que passa és que és cert que he volgut posar-hi molts conceptes en àrab i és un assaig al final, d'acord? I aquesta part d'assaig li he volgut posar molt de material dels atributs sufís, de la música, de tota la cerimònia i per tant tenen els noms reals de cadascun dels elements. Us els heu de fer vostres amb calma, és un llibre per mastegar lentament i la part final és el regal, diguem, és l'escolofó final. Un cop hagueu entès tota la resta, entendreu com es pot arribar a aquest tipus de trànsit o d'èxtasi. Per això jo deia que, amic meu, tot va encaixant. Aquesta informació al final acaba encaixant a tots aquests records, cobren el seu veritable sentit quan connecten precisament aquest coneixement. Per això a mi personalment m'ha agradat molt. I jo ara... Aquesta, si permets, és la part final del bany, que tothom coneix, d'acord? Aquesta és un bany comercial, com entendreu, evidentment. No hi ha un bany dels que es fan que no siguin comercials que estigui penjat a YouTube, ja seria un suïcidi, això. Aquests indrets t'hi conviden a estar a part del sheikh o algú que estigui relacionat amb l'ordre. Hi ha diferents ordres sufís, jo sempre he vingut amb la Mevlevi, però n'hi ha 4 o 5 diverses, d'acord? La Mevlevi, per entendre'ns, és la més bàsica del sufisme perquè és la que es basa en Rumi. Es diu que el creador del sufisme és Rumi, que va ser un mestre, filòsof, que va viure al segle XIII, que ha fet moltíssims llibres, avui n'he portat uns quants perquè els veieu, perquè s'ha escrit molt, per sort, del sufisme, molt en el sentit de que s'han traduït, em refereixo. Llavors jo us recomano que a part del llibre meu, si us agrada la temàtica, us dediqueu a endinsar-vos més en aquest camp. Els sufís viuen molt dels contes curts, a qui us agraden els contes curts, avui hi ha el Xavier Begès, que és un expert en relats curts, doncs, per exemple, poso un cas, viuen molt de contes curts i tots són contes amb molta metàfora. I aquest és un del Rumi, això. Aquest és un dels de Rumi, per exemple, són poesies diverses. Si em permeteu, dos pinzellades. Sí, esclar. Esteu bé o us avorriu? Us he de dir. Esteu bé? Vale. Mireu, aquí hi ha un fragment hacia la vida, diu: ¿Por qué no vuela alto el alma cuando de la gloriosa presencia divina le llegan dulces palabras? Elévate y vuela. ¿Por qué no iba a saltar el pez en la seca orilla de nuevo al agua cuando le llega el susurro del océano? ¿Por qué no debería el halcón volar de su presa hacia el rey cuando oye el tañer de tambores con el mensaje regresa? ¿Por qué no iban los sufís a ponerse a danzar como gota de polvo movida por el aire en el sol de la eternidad, si eso les libera de la decadencia? Bé, són ensenyances, aquestes són molt metafòriques, i després hi ha un personatge molt bo del sufisme, que és Nasruddin. És molt divertit. Nasruddin, que es diu que va arribar a existir, que era a l'època coetània a Rumi, era un senyor grasser que anava tot el dia de poble en poble dalt d'un ruc. D'acord? I tenia anècdotes molt curioses, cadascuna d'elles eren una font de la saviesa. Llavors són històries molt curtetes que també s'han de llegir lentament i assaborir-les. Però són molt divertides. Una d'elles, per exemple, ens parla de Nasruddin, se'l troba un amic un dia a terra davant d'un fanal, a la nit, davant d'un fanal a terra, acotxat, en un ruc allà aparcat, i li diu: «Què fas aquí, Nasruddin?» I diu: «Busco les claus de casa que se m'han perdut». Diu: «I per què les busques aquí?» Diu: «Perquè aquí hi ha més llum». El que sembla una tonteria, que abans li he de donar moltes voltes perquè té el joc al darrere. Un dels grans exponents del sufisme, conegut aquest Gibran Khalil Gibran, libanès, que va morir... Aquest es va europeïtzar, va viure a París, es va americanitzar, va morir a Nova York, va morir a 48 anys, però té llibres magnífics. Aquest del profeta té El foll i el rodamont. El foll i el rodamont són dos llibres diferents.
I després, si voleu conèixer més què és el sofisme, diria Shah ha fet molts llibres sobre el sofisme, un més que es diu el sofís, on explicarà què és el sofís, i l'altre es diu La sabidoria de los idiotes, on parla també de sabieses al voltant del sofís. En fi, hi ha una gran literatura molt interessant al voltant del sofisme. Sabeu també que enguany amb l'editorial de l'Alanya publicarem els contes de Judina en català, que fa temps que ho volia fer. No hi ha res en català, hi ha un conte infantil només, però crec que també el sofisme ha de tenir la versió en català. La farem amb l'Alanya Edicions. Doncs, bueno, sí, el llibre dels narradors de la nit, que també vam parlar... El llibre de Rafik Shami, és que la literatura oriental a mi m'ha agradat moltíssim. Jo, quan vaig anar a l'escola d'art de Reus, 4 anys, i aquells 4 anys em vaig dedicar, em vaig polir tot el que hi havia de biblioteca, per tant, tots llibres d'art i de filosofia i psicologia. Ho vaig llegir tot el que hi havia allà, durant 4 anys. I acabat vaig començar, vaig dir, ara perquè era un any per llegir, i quan vaig acabar de llegir, soc una persona molt rara avis en això, quan vaig llegir tot el que tu ja saps que vaig comentar l'altre dia, vaig dir, ara he de descobrir la literatura ara. I des d'aquell dia no he parat. I fa més de 30 anys que llegeixo, a banda de la d'aquí, ho refereixo, però diguem que un 60% del que m'agrada llegir és literatura àrab. Rafik Shami és un altre exemple del sofisme més contemporani. Rafik Shami té un llibre que es diu Narradores de la noche, que us el recomano, que és meravellós, perquè és la història del Salim, d'un cotxer que un dia es queda mut. Llavors va a consultar i l'imam li diu: tu recuperaràs la veu perquè tens 6 amics. Cadascun dels 6 amics cada nit t'explicarà una història. Quan sàpigues quina història és la verdadera, tornes a tenir veu. I a partir d'aquí, imagineu-vos, perquè és una magnífica obra, i després també us recomano en Naguib Mahfouz, el Premi Nobel de Literatura de l'any 89, que fins als últims dies de la seva mort anava cada dia al cafè al Fishawi. Els que heu estat al Cairo, qui ha estat mai al Cairo? Vale. Si heu estat a la Fardacana del Khalil, de les espècies, hi ha el cafè al Fishawi, que és l'únic cafè que porta més de 240 anys obert i no tancat mai, ni de nit ni de dia. Ni la primera àrab va aconseguir que tanqués. Va intentar-ho, No ha tancat mai a la vida. Doncs Mahfouz anava allà cada dia a fer el te. Imagina't tu que podies anar allà, trobar-te el Nobel de Literatura, que també és un altre gran creador, i parlar-hi tranquil·lament. Bueno, doncs estem arribant al final de l'acte. Llavors, jo, després d'arribar a aquest punt, ja hem passat, hem fet un bona pluma, no?, que es diria. Al final el sofisme t'ha allunyat del món o t'ha donat una comprensió més gran d'aquest paradigma de bogeria que estem vivint en aquests dies? M'ha donat la tradició perquè el sofisme et permet desaparèixer i això és molt important. Si desapareixes del que tens al voltant, t'estalvies disgustos durant una molt bona estona, és a dir, penses que al món hi ha altres coses. Clar, aquesta és l'essència bàsica. Però també m'entristeix molt perquè la gent no té, veig que, no parlo per vosaltres, que avui esteu aquí en un acte cultural, però la gent en general no té la necessitat de nodrir-se culturalment, no té la necessitat de buscar noves fonts, de tenir nous coneixements. Si som capaços d'això, és quan molta altra gent coneixeria el sofisme, podrien endinsar-se en ell, i hi ha altres camps i matèries, estic parlant. Per tant, a mi particularment m'ha ajudat molt, em segueix ajudant, tot i que durant molts anys ha estat molt i molt important, perquè una altra cosa que permet el sofisme és dominar el silenci i entendre'l, que això no ho entenem. La gent es queda en silenci i es posa nerviosa. Tu dius algú calla i entra en pànic en 30 segons, aquella persona, normalment. I la contemplació, una altra cosa que ho sabeu, els que coneixeu, l'estic preconitzant constantment, la contemplació. La contemplació és deixar el mòbil a casa i marxar a qualsevol lloc que vulguem i mirar el paisatge amb calma i amb lentitud, pintar un quadre mental, saber què hi ha al davant. I la contemplació és quedar-se davant de l'Agustí, mirar-se en silenci als ulls, que ell miri a tu, i intentar buscar què hi ha darrere i que ell busqui què tens darrere teu. O de la Roser, o del Mir, que sigui, o de l'Eva, en fi, de qualsevol. Això també és molt important i hem de ser capaços de fer això. I jo ho he aconseguit. Et vaig comentar una anècdota molt bona, amb el Franco a casa seva.
hi havia un banc de pedra enorme davant d'aquest palomet que tenia ara, que donava al mar. Un banc de pedra tribal, molt tribal. Era un banc de pedra, era un tros de pedra de 4 o 5 metres. I molt sovint, quan estàvem a casa, ens assentàvem una punta, l'altra punta. I ell tenia una cançó que es diu Seqüència i Freqüència, on parlava de la seva joventut. Llavors, hi havia un punt on la cançó et deia, parlava, la mestra em va ensenyar lliçons de matemàtiques i m'adoctrinava, i la doctrina era tal, i llavors diu, i de tant en tant passava una nau, perquè ell vivia a l'estret de Messina, que és un punt de confluència de molts mercants. Bé, doncs en una ocasió, en silenci, mirant els dos cap al mar, va passar un vaixell de càrrega. I ens vam mirar, ens vam somriure i vam dir, ogni tanto. Vam tornar i portàvem un silenci com a, no us enganyaré, una hora. Vam tornar a mirar cap al mar, vam seguir en silenci, no sé quanta estona més. No ens va fer falta res més. En Cavant no li vaig preguntar què havia pensat ell, o va preguntar ell què havia pensat jo. Vam tenir prou d'això. D'alguna forma, vam alimentar el nostre silenci respectant el de l'altre. Que això encara és més complicat. Alimentar dues persones que siguin capaces de silenci tant de temps. Això és un exercici gairebé impersemblant, no? En el món mediàtic que tenim ara. I la veritat sigui dita, el silenci, les preguntes més importants que les respostes. Quina seria la pregunta que t'agradaria que la gent que ha estat avui aquí s'endugués dintre, després de sortir d'aquest acte? Ho defineix una cançó, una lletra que vaig... Una altra cosa que us descobriré és que, això ho he fet molt poques vegades, jo he tingut l'ocasió de que en Franco em digués puc agafar-te un fragment d'un text teu per fer una lletra d'una cançó teva? I això ho va fer en alguna ocasió. Hi ha una cançó, la recomano del Franco, que es diu Io chi sono, que és aquesta la pregunta, jo qui soc? Arran d'aquest text acabat em vaig fer un text, perquè aquest text el vaig fer arran d'estar en una església fa més de 20 anys, a la qual vaig veure la invasió de llum i de penombra que hi havia al mateix moment i que em transportava a un altre moment, no? I acabat aquest text, d'aquí vaig fer un text i d'aquest text el vaig ampliar i acabat vaig fer un text que tanca, és el penúltim que tanca el llibre de tot el temps, és una illa que es diu La lluna desconsagrada, d'acord? Per tant, pregunteu-vos qui sou. Jo qui sóc. I després hi ha una altra frase, una altra cançó, que aquesta no és meva, és del Franco, que diu Niente è come sembra, niente è come appare perché niente è reale. Per tant, res és com sembla, res és com aparenta, perquè res és real. Quedeu-vos amb aquest pensament, de part meva, en la pregunta de qui sóc. Intenteu arribar a casa, tancar el mòbil, concentrar-vos, posar-vos, si voleu, una música relaxant, i és tan senzill com a mínim ho aconseguireu. Aquí hi ha gent que medita, el Xavi és un que medita. Sí. Sí, perquè, sabeu? Per tant, ara us passaré el telèfon del Xavi. I si voleu meditar, el Xavi us farà un curset de meditació. No? Tutorial. No, sí, jo parlo per mi, crec que és possible desaparèixer, que no és tan fàcil com jo ho estic dient, però que sí que és possible que tanquem els ulls, oblidem, que ens concentrem i que durant una estona no estiguem en aquest món que ens toca viure i patir. I a partir d'aquí, en acabat, hi ha moltes formes de meditar i d'entrar en trànsit i el que vulgueu. I l'humor. I l'humor, sí, no perdem l'humor, encara que ens posin de la bava sempre. Em permets acabar amb un text, acabarem amb un text, perquè aquest llibre, que es diu Kitab Sadhu Naufragi, d'acord? Kitab és llibre, en àrab, Sadhu és l'últim estat de mestre hindú i naufragi és naufragi. Aquest el vaig publicar en post-pandèmia i clar, estàvem tots a casa tancats, a la vaig presentar només per Facebook. I em sap molt de greu perquè és un llibre que a banda que, no perquè sigui meu, em va quedar molt bonic, hi ha fotografies que em van cedir amics en cadascun dels textos. I aquí hi ha un altre text que torna a ser sufí i que neix d'una de les meves introspeccions, que es diu Ocell continental. És tot allò que vaig veure en un moment, un dia de desaparició. Diu així,
Soc un ocell continental vestit per un viatge sense paraules. L'ombra del mirall, on moren les mirades, s'assembla a mi. Té les esquerdes escampades en un mar amarg. La mateixa història dolorida, el balcó on el dolor hi treu el bec. Les ales per volar són imant dels records i diviso el ramat esquinçant les armadures dels déus. Escolto el vent galopar tota la nit, mentre em sagnen les plomes i el dolor entra la ferida, desossant el bé i el mal. Puja el batec llunyà. Ball. Danso al costat dels fills que no he tingut i vindran a consolar-me, dels somriures perduts, dels plors del passat i dels somnis castrats. La molsa em clava els peus i mostra les sobres a altres ocells. I lluito, encobrat a terra, per les molles de pa sobre la taula, per evitar que la por rosegui l'ànima. Lluito fins que el dol anestesiï l'edat ara que estic destinat a quedar-me a terra. Tanco les ales i dormo la tristesa mentre un bes em rodola per la boca, m'angoixa i em mata. I demà, i el jorn següent, i a l'altre, seré de nou ocell continental. Estic per un camí i per un viatge. Jo crec que també és un resum del que podem arribar a veure un cop entrem en aquest estat de trànsit. I hi ha una cosa que no hem dit, que la descobrireu al llibre, amb això acabaré, que és que l'objectiu final del sofisme és trencar l'ego. Desaparèixer, endinsar-nos, connectar amb Déu o amb qui vulguem, i un cop allà, trencar l'ego. No som res. Tornem a començar de zero. Això és molt important. I per aquest motiu avui, ho deia abans que algú... Qui volia una firma? La Manolo Carmona, que volia una firma. I dic que avui no firmaré llibres, perquè firmar-vos un llibre del sofisme que parla de l'ego... Jo no t'ho he demanat. No, era per un amic teu, jo sé. No, matiso que no era per ell, vale? Però us ho dic perquè ho sapigueu. Quan me mori, tindreu... Una altra cosa que he fet sempre és que cada 3 llibres canvio la firma. Llavors... Comptant que n'he publicat 29, doncs tinc 8 firmes, 8 firmes diferents de nou, 9 diferents en tindreu. Però avui no firmaré ni dedicaré llibres, però sí que us agraeixo moltíssim que hagueu vingut. Destinar el temps a la cultura és molt important. Destinar-lo quan plou encara més. Destinar-lo quan plou i sou de fora i heu d'agafar el cotxe encara més. Però això us fa ser grans, almenys per mi. Ho dic amb tota la bonomia possible. I us demano només que us pregunteu qui sou. I a partir d'aquí, quan trobeu qui sou, podeu fer una vida normal. Gràcies. No hi ha res a preguntar, no? Ostres, sí. Vinga. Jo me preguntava, en el món del sufi, en aquells balls, la dona, perquè jo no tinc ni idea, sempre m'ha tret així, però a on es col·loca? On és? No hi és. No hi és, però, o sigui, Avui en dia sí, avui en dia hi ha una part, la part del sufisme, hi ha 2 tipus de sufisme, el que deia abans de rituals, el ritual que es fa només en cerimònies molt concretes on no es convida ningú, on es convoca per part de l'imam i companyia, i hi ha un gran reguitzell de cerimònies sufís, on hi ha aquests balls que es fan per tots els públics i on ja hi ha moltíssimes dones. I al principi del sufisme, la dona a on quedava? No hi ha escrit, no? Però passa com en tantes altres coses de la història, és a dir, lamentablement, dissortadament, la veu, la difusió l'han tingut els creadors masculins, i això ens ha passat no només amb el sufisme, ens ha passat amb tot. Estem per sort en una època en què les coses han canviat i hem de moure mecanismes perquè les coses canviïn en aquest sentit, no? Des de petits gestos, estimar el divines que nosaltres és un gest, però vull dir que... Era Sí, no, perquè com no entenc res d'aquesta filosofia, dic que millor, diguéssim, quan es feia això,
la dona potser estava en un segon pla fent una altra cosa que Clar. complementava, jo què sé. Però en essència està instaurada en el mateix, està arrelada en el mateix origen que està, per exemple, el budisme, on hi ha les dones en el budisme, i l'Església Catòlica, tot i que ha tingut monges, evidentment, i grans monges. Un altre llibre que vull traduir és el de la Hildegarda Bonvinge, una gran pensadora, la monja de l'any 900, crec que és. Gran música, mare Déu senyor. D'acord? Però l'Església Catòlica també s'ha encarregat de arraconar-les, no els convenia tampoc. Però diguem que el sufisme, l'islamisme, el budisme, l'hinduisme, les grans religions han tendit sempre a posar l'accent entre l'home. I llavors una altra coseta que tinc curiositat, val? Quan has practicat això, bueno, que dic de tu, I tant, ja ens coneixem suficientment. sí. És que m'ha sortit, explicar. Com ja ho coneix. La pregunta és, quan el teu amic, que quan estava viu, tenies aquesta... Una vegada mort, entrar en aquest tipus de meditació, potser la pregunta no acabo d'expressar-la, però és curiositat també. Has pogut tenir com comunicació amb ell d'alguna manera? No, tampoc perquè jo ara no estic practicant el sufisme, és a dir, jo vaig deixar de practicar tot el que explico aquí ja fa uns quants anys, d'acord? No, senzillament no. Jo crec que ell creia molt en la reencarnació, jo no soc en aquest sentit, jo soc més terrenal en aquest sentit. No. Entre això, és com si diguéssim, com el temps, entre cometes, no existeix, per nosaltres i tal, doncs, no sé, la curiositat de dir, ostres, en aquell lloc que no hi ha temps, si pot haver-hi una mena de connexió, o no sé. Si és, jo no... Si és, no la conec, i amb els llibres que he llegit del sufisme i amb el que he experimentat personalment, no n'hem parlat mai del més enllà de la mort en aquest sentit o de la comunicació en aquest sentit. No és un tema que els preocupi molt, Pensa que els islamistes tenen un munt de dones que els esperen dalt, Sí. No, permeteu que sigui així. No sé, és un tema que no n'he parlat mai ni n'he llegit mai en cap dels llibres que he llegit al voltant d'aquest tema. No ho sé. Que ell es comunica d'alguna forma, n'estic convençut, partint de la base que en Franco Battiato era una persona que va dir una vegada, i a més està en un vídeo, en YouTube ho trobareu, que ell ha arribat a treure l'esperit pel nas. Ell tenia un nivell, un mestratge en aquest sentit que no l'he vist mai a ningú, d'acord? No sé. Gràcies. Molt bé. Una altra pregunta, vinga. Ara us anireu a fer preguntes. Em puguis preguntar... Que sigui fàcil o no publico el llibre, Aquesta manera d'aproximar-se a Déu que dius que es fa amb el sufisme, que hi ha una limitació, aquesta manera d'intentar apropar-se a Déu, si hi ha una correlació o una semblança amb la religió catòlica, quan Santa Teresa de Jesús tenia l'oració, també sentia com una levitació, l'èxtasi d'aproximar-se a Déu. Si era una cosa semblant, o potser... Si semblaria, perquè jo he llegit molt Santa Teresa, i si semblaria moltíssim a l'estat que ella tenia. Sí, llavors cada religió potser té la seva manera d'aproximar-se a Déu amb aquesta mateixa forma d'actuar, no? Sí, però... Sentir una levitació o un èxtasi semblant, no? Sí, però la catòlica s'espera que en l'èxtasi per rebre instruccions de Déu, de què he de fer a partir d'ara, dona'm els teus paràmetres, els teus proclames. Quan el sufisme parteix de les proclames, el que fa és arribar a un punt en què en l'èxtasi trenca amb tot. És a dir, la catòlica no trenca amb tot. Quan Santa Teresa parla de l'èxtasi, parla de missatges que li donen a ella per transferir als terrenals. Cada cop que té aquestes situacions místiques, Santa Teresa parla d'això.
Sant Joan de la Creu. Sí, i tant, sí, molts, sí. I Sant Francesc d'Assís també, clar. Això. Sant Benet no ho sé, perquè de Sant Benet he llegit menys, He llegit la norma de Sant Benet, però no Sant Benet com no t'ho podria dir, La tradició té alguna semblança. Segurament. Però el fet diferencial és que en el sufisme, quan s'arriba a l'èxtasi, es davant a trencar amb tot. El trencament de l'ego, el dir no sóc res. I també pel sufisme no hi ha cap dona que experimenti aquesta manera de funcionar el Déu, però en la religió catòlica sí que hi ha. Sí. I sobretot aquells perquè les dones han anat imposant-se, és molt lamentable que les dones s'hagin d'imposar per tenir un paper, però per sort han aconseguit remuntar tot allò que l'Església Catòlica com a sistema havia anat destruint, havia anat arraconant. És a dir, les clotges estan bé, però per fer què? No? Quina part han de fer, no? La part de cura, la part, no? Perdona, i la part espiritual, no, saps? No, que tinguin monestirs, m'entens? I que facin, és així al final, que facin l'hora i la vora, que facin les seves pregàries, és pastissors. On estem anant, no, en aquest sentit? Jo prefereixo una religió que no les té en compte, que una que les té en compte, que li diu, vagi vostè a la cuina a fer pastissos, ara si no ho sentiria, no sé. Digui. Vaig. No t'havia vist. Arribar. És fàcil. No t'he vist arribar. Ara t'ho volia dir tota l'explicació i volia abonar-me en que has parlat molt de l'amistat i força del silenci i només no et pregunto res, només vull compartir una definició que m'agrada molt que diu que un amic és aquella persona en qui pots estar en silenci. Molt bé. Només això. Estic completament d'acord. I crec que realment és així. Rosa. Quería saber si la danza esta, el movimiento giratorio, tiene algún sentido simbólico o intenta influir en el estado físico. O las dos cosas a la vez. En teoría, el por qué dan vueltas tiene dos versiones, digamos. La primera, que es la que a mí me satisface más, es la que dice que antes había tanto sufís bailando como planetas. Y entonces en medio se ponía el gran babá, que era el maestro espiritual, se lo encerraba 11 años en un monasterio, aprendía las 7 leyes principales y ellos bailaban porque se comunicaban con la tierra y con el cielo a través de como si fuesen planetas. Esta es una. La otra es que van en busca de la Meca, porque cuando se inicia el proceso, el sheikh da un golpe sobre el suelo, en ese proceso es cuando empiezan la búsqueda hacia la Meca. Ellos están buscando la Meca. Y entran en éxtasis realmente cuando encuentran el camino hacia la Meca. Hay una frase que les dice, aixequeu el cap, per això ells van anar amb el cap aixecat, fins trobar la Meca jo us orientaré. ¿Vale? Bueno, esta es la otra parte. Pero que digamos, van dando vueltas para buscar dónde está la Meca y al final hay un punto donde todos, si lo hacen bien, enfocan, o sea, las manos van todas a un solo giro, y van a parar justo donde está el sheikh. Hay las dos versiones. Yo confío en la segunda. Son metáforas. Sí, correcte. Sí, exacte. Sí. És el que deia abans, depèn de la significació que vulguis donar-li, la religiosa o l'espiritual. Però com a mínim es permet la part mística del sufisme, que és una part molt interessant, per mi un molt important. Jo he llegit moltíssim sobre religions, sobretot les religions, per sempre és un tema que m'ha agradat descobrir. I penso que el problema és que no coneixem bé l'islamisme, tenim molt esbiaixat el concepte de l'islamisme i tenim molt esbiaixat el concepte de la cultura àrab, de la riquesa que té la cultura àrab. Jo recomano llegir literatura àrab, de veritat, no abandonar l'europea ni altres, I els americans que acaben malament també escriuen molt bé, entens? Però no abandonem-la d'aquí, però llegim cultura àrab.
Comencem per Khalil Gibran, que és una cosa més bàsica, i després fem Tariq Ali, Rafik Shami, Idries Shah, a tots aquests creadors més rodins, us divertirà moltíssim. Llegiu-lo en pausa, devoreu-lo tranquil·lament, perquè són contes molt curtets. Els contes dels dervixos, que estan aquí, els contes, aquest està en català, aquest, mireu, des de Països Editors, Idries Shah, contes dels dervixos. Comenceu per aquest, per exemple. Us ho passareu pipa. Però no, si llegiu tot el llibre, un capítol al dia, són píndoles. És com quan he escrit els meus llibres de prosa poètica, dic el mateix. Cada text ocupa una pàgina, mitja pàgina. Llegiu un text al dia, devoreu-lo amb calma i torneu al llibre el dia següent amb un altre capítol. Però comenceu a fer-ho, perquè us descobrireu un món apassionat. Tornarem. Que siamo qui ancora vivi. Certo. Moltes gràcies a tots. Gràcies per venir.